En un examen de llengua, per a obtindre bons resultats en la part oral i escrita, necessitem demostrar un bon ús de la llengua. Per evitar la repetició de la mateixa paraula, fem servir els sinònims. En el vídeo d'avui us presentaré els sinònims de 10 paraules que les utilitzem amb freqüència i quasi al final del vídeo us he preparat un joc. Molt bé, comencem. Abundosament. Això es pot dir a betzef, a balquena, a la plena, a caramull, a carretades, a desdir, a feixos, a forfollons. A gavadals, a la baldor, a grapats, a dojo, en abundància, a muntó, a mansalva i d'allò més. També es pot dir a tenti-potenti, a cabassos, a trompons, en orri, a l'engròs. Per a tindre un bon ús de la llengua, us recomane aquests 3 vídeos sobre barbarismes. Continuem amb els sinònims de la paraula actualment. I així tenim al present, avui dia, ara per ara, als nostres dies, d'un temps a aquesta banda i en l'actualitat. Els sinònims de barallances són com es cai, com es moix, a les males, com el gat i el gos, com el gat i la rata, picar-se les crestes, tirar-se els plats pel cap i estar a mata de goya. Per a dir bruscament, també podem dir a cops de puny, a raig, a sac, pel broc gros, sense engaltar, a arraps, sense embuts o a boca de canó. Els sinònims de la paraula capriciosament són a caprici, a lloure, a gust d'algú, a caprici d'algú, a la dula, al seu grat, a voluntat i a rampells. Us recomano aquest vídeo, és un vídeo que vaig fer l'any passat on us explicava que per a fer una redacció hem de tindre en compte un grapat de coses, com per exemple hem d'ordenar les idees, cal utilitzar connectors, és necessari tindre una bona introducció, hem d'emprar frases fetes, sinònims i, per descomptat, no s'ha d'oblidar posar exemples. Continuem amb els sinònims de la paraula capvespre. Així tenim a boca de fosc, a boca nit, a posta de sol, a hora baixa, a primer foscant, a la caiguda de sol, a entrada de nit o a la caiguda del dia. Els sinònims de la paraula casualment són al vol, de pas, de passada, per atzar, per carambola, per casualitat, per miracle o per sort. Com podem dir la paraula recent? Els sinònims són d'ara mateix, d'última hora, de fa 4 dies, de fresc, de l'hora, de l'última fornada o de poc temps. Em fa moltíssima il·lusió presentar-vos aquest quadern d'estudi, que s'anomena Tinc l'assolida valencià, on trobareu totes les coses que vaig aprendre, des de vocabulari nou, locucions, refrans i frases fetes, fins a paraules i excepcions, sinònims, connectors i tota mena d'estratègies que em varen ajudar a desenvolupar adequadament la part oral i escrita de l'examen, així com els punts més importants de gramàtica. A més, tindreu tòpics d'exàmens, dividits per categories i models de les redaccions que vaig fer. Els sinònims de concretar són anar a pams, puntualitzar, posar els punts sobre les is, anar al gra, deixar-se d'històries, deixar-se de ximpleries i anar als fets. Els sinònims de recordar són ballar-li pel cap, bufar-li l'orella, tenir present o tindre present, fer avinent, refrescar la memòria i refrescar les idees. Bé, ara continuem amb el joc. Així tenim una paraula i hem de triar la resposta correcta. Per tant, el sinònim de a betzef és correcte, abundosament. El sinònim de la paraula en orri és abundosament. El sinònim de la paraula a balquena és abundosament. El sinònim de les paraules a boca de canó és bruscament. El sinònim de les paraules a la plena és
abundosament. El sinònim de les paraules estar a mata de Goya és concretar. El sinònim de a raig és bruscament. El sinònim de les paraules de fresc és concretar. El sinònim de les paraules deixar-se de ximpleries és concretar. El sinònim de les paraules bufar-li l'orella és recordar. Aquest ha sigut el vídeo d'avui. En el pròxim vídeo us presentaré la segona part dels sinònims. Si us ha agradat el vídeo, per favor deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació. I us espero per ací en el pròxim vídeo. Adeu!